L'Escola de Dansa Estudio X Funky de Girona ha fet entrega del xec de 6.000 euros que van recaptar per a l'Institut Català d'Oncologia de Girona. Aquest any ja és el sisè que col·laboren de manera solidària amb l'ICO. Els diners recaptats els han aconseguit a partir de la realització del musical Colors, que va tenir lloc al Teatre Municipal els dies 2 i 3 de juliol. I ha sigut un èxit perquè vam poder emplenar 3 vegades al teatre i ha sigut meravellós després de 2 anys de pandèmia poder una altra vegada tirar endavant amb els musicals. L'escola de dansa va sorgir ara fa 27 anys i des del 1993 recapten diners amb els musicals benèfics. La veritat és que és una satisfacció personal per a ells, per les famílies i per nosaltres mateixos, perquè els hi expliquem que a través de la dansa estan ajudant a moltíssima gent i des de ben petitonets els ensenyem que fan una tasca molt bonica amb la dansa. En aquesta ocasió, els diners es destinaran a la renovació de les butaques en què els pacients oncològics reben el tractament. Concretament, se'n compraran 2 i seran per a l'Hospital de Dia. L'Institut Català d'Oncologia és una institució de naturalesa pública i en ocasions hi ha alguna necessitat que no acaba d'estar del tot coberta i la col·laboració amb aquesta associació benèfica ens serveix per cobrir aquestes necessitats. Les necessitats canvien cada any. En altres ocasions, les donacions a l'ICO Girona han servit per a renovar pals de sèrum per als pacients, per adquirir una llitera hidràulica o per disposar d'un nou desfibril·lador.